Avui us ensenyaré com podem crear unes targetes de visita amb el programa Excel de Microsoft. És una cosa molt senzilla. L'únic que hem de tindre en compte és que a les targetes ocuparan el que en diem un foli, una 4, i normalment el format de la targeta ve a ser de 8 centímetres, 8 centímetres i mig d'amplada i uns 5 i mig d'alçada. Per tant, les targetes les haureu de fer perquè omplin una pàgina, una fòlia 4. Pensem que, per tant, hi entraran 2 columnes i 5 targetes. 2 columnes serien 8 i mig i 8 i mig, uns 17 centímetres, i la 4 en té 21. Hem de calcular els marges i la distància de targeta a targeta i també per alçada unes 5 files de targetes que multiplicat per 5 serien 5 per 5, 25, i la distància d'una 4 és 29. Bé, primer que res, marcarem el que és el que necessitem d'informació a la targeta. El que necessitem d'informació a la targeta és el nom de qualsevol. Per exemple, jo us posaré el meu nom i veureu que és molt fàcil de situar. Tenim en compte que està situat el nom a la C3 i així ho situarem a la nova forma, a la nova targeta. Per tant, anirem a la C3 i posarem el nom qualsevol. Immediatament davall posarem l'adreça que tenim, l'adreça que volem fer anar nosaltres. Per exemple, la meva adreça postal. També l'adreça de correu, per exemple. A més de l'adreça de correu, normalment amb una targeta de presentació hi posem el telèfon. Bé, evidentment aquí jo el que faré és, una vegada fet, tenim per posar a la nostra targeta una fotografia, per exemple, podem posar aquesta, i posarem també un marc per a centrar més les fotografies. Fixeu-vos que el marc el tenim posat des de la A1 a la E11. Per tant, el que farem serà marcar de la A1 a la E11 i posarem un marc gruixut. Un marc gruixut que vol dir també un contorn o una vora gruixuda. Vora, fem-la gruixuda i fem el contorn. Ja tenim, en principi, la primera targeta feta. La primera targeta, com veieu aquí, la part del segon cognom ens sortiria una mica. Per tant, el que necessitarem és fer una mica la columna E possiblement més gran. Mireu-vos aquí que les columnes les tenim fetes de manera que la A, la B, la C i la D més o menys són iguals i la E és una mica més gran. Per tant, per fer la E una mica més gran, la marcarem des d'aquí dalt a les columnes i l'engrandirem. De manera que ja la targeta ens queda sentada amb les informacions. Jo ara, a continuació, evidentment amb el vostre permís, canviaré el nom i li posaré uns altres.
al carrer, evidentment també n'hi posaré un altre perquè pot ser el vostre o cada un posa el seu. Validem el que sigui. Teniu en compte que al variar el vostre correu no li podeu fer un clic amb el ratolí perquè això evidentment ens tornaria l'ordenador entendria que volem fer un correu directament al bon dia. En aquest cas hi posarem un altre qualsevol. I el telèfon li posarem el que vulguem. Bueno, ja teniu aquí, evidentment la fotografia la podeu modificar i aquí podeu posar una fotografia de la vostra cara, evidentment. Per tant, aquesta la traurem i aquí farem vindre una, en lloc d'una imatge que no en tenim, posarem una imatge en línia. I una imatge en línia posarem una qualsevol. Bé. Buscarem una que sigui més o menys. Imaginem que el que volem és una targeta que sigui d'una promotora immobiliària, per exemple. Posarem, per tant, aquesta mateixa. Jo, per tant, no hem pogut baixar. A veure. Ja hem fet, la farem lo suficientment petita perquè vagi bé aquí, fins i tot la podem retallar amb l'escapça i la part blanca la traurem. Perdó. Bé, la deixem així, ara sí que la podem col·locar correctament aquí. Fins i tot la podem arreglar per aconseguir una targeta important. Bé, si a més la volem adornar una mica, li podem insertar una forma. Una forma qualsevol. Fins i tot li podem posar una estrella, per exemple. Li posem una estrella i aquesta estrella la podem situar aquí. Bé, ja tenim una targeta. A continuació, agafarem i aquesta targeta la duplicarem. La manera de duplicar-la només cal assenyalar-la, seleccionar-la, un Ctrl+C per copiar i la copiarem aquí, Ctrl+V. Heu vist que s'ha copiat, però que la distància de la E és una mica més gran que la distància de la E d'aquí. Per tant, en aquest cas, el que farem serà
fer una còpia especial, un enganxar especial, i enganxarem l'amplada de les columnes perquè sigui la mateixa. Veu? S'ha ampliat aquesta. Aleshores, una vegada fet aquestes dues targetes que tenim, les seleccionem, les copiem, ja només cal per enganxar-les 1, 2, 3 i 4. Amb una que en teníem aquí són 5 en total. I ara marcarem per imprimir a la nostra impressora tot el que volem posar. Primer que res definirem l'àrea d'impressió i farem una vista prèvia. La vista prèvia és per la següent. Hem vist aquí que la part aquesta ens sortiria tallada. Per tant, el que farem és donar format a la pàgina per reduir-ho de manera que ho tinguem amb un sol full. Si les targetes encara són molt grans, podem jugar amb les columnes, posar-les més petites o més grans. De manera que ara només cal dir-li imprimir a la impressora que nosaltres tinguem i s'imprimiran 10 targetes iguals amb les mateixes dades i totes correctament. Bé, i això és tot. Gràcies.